Tornem a Navarcles amb moltes ganes, sempre ben rebuts. Els amics del motoclub ens han preparat una trobada de clàssics, amb diverses seccions, cotxes, motos, competició, 4x4 crawler i circuit pels amants del radiocontrol. El dia ens acompanya. Sense presses, podem admirar, comentar, inspeccionar i revisar qualsevol detall que ens intriga, ja que la ruta programada no comença fins a les 12. S'acosta l'hora, arrenquem motors. Els esportius se senten a lo lluny. És la millor música que ens han posat avui. Notem les vibracions dels tons greus dels escapaments. Aquests tractos vells són una passada. Al final ens ha quedat un dia collonut, ja ho sabíem. Bon dia. Amb aquesta sí, l'altra la tinc, va saltar una peça del motor que la tinc al xapú. Tornar que tens recanvi. Sí. Adéu. Bon dia. Un Renault Fuego. D'on veniu? D'aquí de Navarcles. A coi, així teniu el cotxe quasi fred. Del carrer de darrere. Vale. Guapo, el Fuego. Bon dia, aquí tenim el senyor Antonio. Hola, què tal? Amb Venim a el- donar un vol per aquí a Navarcles, Sí, a fer una mica d'ambient, no? una mica i esmorzar i està bé. I donar una volta. Tens un 600 molt xulo. Tots els cotxes els tens pintats igual? Sí, tinc un 850 coupé, amb la vermell també, amb les mateixes ratlles. Doncs tens un cotxe guapo. Vale, gràcies. Fins ara! Vinga.
El coche, Dani, eso estaba en el terreno, se lo han llevado. Que es compri el teu fill, me cago en Déu, no... Home, al nano ja li agrada això. Com Déu, ets a tot arreu.